L'ordre del dia és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de l'última sessió celebrada el dia 30 de juliol de 2018. Alguna observació per a part? No cal. Passem al seu punt. El punt número 2 de l'ordre del dia és la proposta d'alcaldia sobre el manifest d'adhesió i suport al Pacte Valencià per la mobilitat sostenible. Aquesta proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Urbanisme, Infraestructures i Patrimoni celebrada el dia 10 de setembre de 2018. La proposta d'aquest punt i la intenció de la inclusió en l'ordre del dia és per a que l'Ajuntament pugui adherir-se si considera oportú a un acord fet elaborat a través de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i de la mateixa Generalitat per a que els ajuntaments se comprometen a una sèrie de mesures al llarg del temps per a poder millorar la mobilitat urbana i que sigui segura per als vianants i sostenible mediambientalment. Dins d'aquest tipus de mesures, doncs algunes s'estan fent de manera habitual i d'altres són, per exemple, nous objectius com la substitució d'equips, en aquest cas serien vehicles, per motors de combustió, per motors elèctrics. I en aquest sentit, la Diputació de València va obrir una convocatòria per a subvencions de substitució de vehicles municipals i una de les coses que s'elaborava és que els ajuntaments havien de subscriure el pacte de mobilitat. Nosaltres tenim tota la resta de punts fets i és que no el teníem i pensàvem que doncs, si poguérem col·laborar també una miqueta més doncs, ens vindria bé. Una, pel compromís que tenim i l'altra, doncs, per participar d'una millor manera a l'hora de les ajudes per a la substitució de vehicles. I en aquest sentit, doncs, la proposta és que ens adherim al Pacte València per la mobilitat urbana segura i sostenible. Si es pot haver-ho. Nosaltres anem a votar a favor d'aquesta mesura, que és donar suport i adhesió al Pacte València, creiem que és beneficiós per al poble i és normal que diguin que sí, votem a favor. Vinga. Moltes gràcies, el Partit Popular. Sí, bona nit. Nosaltres també anem a votar a favor, però creiem que el que és la proposta que ens presenta, doncs, que és per a una ciutat gran, n'hi ha punts com València, i que pràcticament així es poden aplicar alguns aspectes d'aquest acord, però no tots. Entenguem que és el model de ciutat que està establint el compromís en València, doncs, portar-lo als pobles. De totes formes, doncs, considerem que hem d'assegurar la mobilitat, facilitar la mobilitat i donar garantia, sobretot, de seguretat als ciutadans i també, doncs, si això ens ajuda a aconseguir les subvencions per a l'adquisició d'aquests vehicles menys contaminats, doncs, anem a votar a favor. Doncs moltes gràcies. Passem a la votació. Sí, vots a favor. 13. S'aprova per unanimitat. El punt número 3 de l'ordre del dia és la proposta de la Regidoria d'Economia sobre aprovació de l'expedient 29/2018 de modificació de crèdits per transferències de crèdit per un import de 60.000 euros referit a les partides indicades. Aquesta proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda celebrada el dia 18 de setembre de 2018. La regidora d'Economia. Bé, bona vesprà. Es tracta d'una modificació de crèdit, com saben, ja tenim una sentència judicial que ja és ferma, on hi ha que pagar-li a Asfaltos Gerola una sèrie de diners, unes obres que van fer a inicis dels anys 2000 i que el jutge pues, finalment va dir que l'Ajuntament les tenia que pagar. Hi ha una part que era el capital, que eren 311.000 euros i després pues, 280.000, al voltant de 300.000 euros era el capital i quasi 300.000 els interessos. El capital ja el van pagar, van fer un préstec i els interessos estem pagant-los a 60.000 euros a l'any. Com que el pressupost està prorrogat, ja ho vam intentar fa uns plenaris i aquí clar, doncs, hem rebut un recordatori diguem, del jutjat, diguem, doncs, que ho hem de pagar i el que es proposa és
dels interessos de préstecs, dels interessos de la pòlissa de tresoreria i de l'amortització de préstecs, que ens sobren, diners en el pressupost, pues passarà a la partida d'interessos Guerola i pagar-li posició 60.000 euros anuals que n'hi ha que anar pagant-li a l'asfalto de Guerola. Simplement és això. Moltes gràcies, portaveu del Partit Socialista. A mi és que vostè em fa molta gràcia ja, perquè és que jo estic cansat de dir-los que se sentim a parlar d'un pressupost i totes aquestes coses pues, realment no farien falta passar des de l'ací. Perquè això són modificacions de crèdit que realment es solucionarien molt prou si s'assentaren entre tots i totes a fer un pressupost com Déu mana, perquè realment jo també he estat en el seu govern, ara no tornaria a estar, això també ho dic, perquè la veritat doncs, no m'ho van fer passar bé, perquè quede constància tot això. Però mire, rencorós no soc de ninguna manera, sap? I tinc una altra responsabilitat, no vaig a votar ni que sí, però sí que vaig a estendre. Perquè el votar que no supondria que l'estat ajuntament tinguera, incrementara el dèficit que tindria més. Doncs tinc una altra responsabilitat, a nosaltres anem a estendre. Però també he dit que no vinga a veure aquesta aixeta perquè aquesta aixeta està tancada. Simplement això. I votarem les coses que realment siguen d'urgència. Però modificacions de crèdit perquè sí? Pues, la veritat és que no. I ja nosaltres anem a votar abstenció i el Partit Popular que decidisca o que decidisquen el que més bé vinga. Esto. Moltes gràcies per Partit Popular. Sí. Nosaltres, també des del primer dia, ens han presentat aquestes modificacions de crèdit, que sàpiga la gent que es presenta aquestes modificacions de crèdit perquè l'Ajuntament de Lleida no té un pressupost del 2018, el pressupost prorrogat és 2016. Vol dir això que estan els diners però estan en diferents caixons, en diferents partides, i n'hi ha que agarrar-los per a gastar-se'l en el que fa falta. En aquest cas és per pagar uns interessos d'un deute. El vot polític i el vot que es mereix el grup Compromís seria que no, per així no, per què no? Pues perquè el grup Compromís, que és el que està governant de l'Ajuntament, no ha tingut, ha perdut la majoria, està en minoria, però no ha tingut la valentia de presentar un pressupost per a l'exercici 2017 i 2018. Està governant en un pressupost prorrogat, entonces està governant a base de decret. Uns decrets per llei es pot fer l'alcaldia directament, són competències de l'alcaldia, i altres pues, tenen que passar pel ple i és el que estem votant ara. Nosaltres entenguem que el grup Compromís, que venia a fer política de baix cap amunt, que venia a fer política, uns pressupostos participatius, pues ni siquiera ens han convocat a tots els regidors per a intentar aprovar un pressupost. El pressupost és la norma més important d'un ajuntament, la que regeix els ingressos i els gastos i en què anem a gastar els diners i en què anem a invertir. Llavors, políticament, i el que mereix el grup Compromís del govern seria que no. Però si votem que no, resulta que li causem un dany al poble, perquè està obligat a pagar uns interessos, i aquests interessos, si no es pagaven, pues, vindrien pues, embargos i generarien més interessos i més gastos al poble. Tots nosaltres anem a votar que sí, per responsabilitat política, però en tota la salvetat, en tot l'argument que nosaltres li he explicat anteriorment. Moltes gràcies, passa la votació. Sí, Bocha, a favor. 11. En contra, abstencions, 2. Conseqüències, s'aprova per majoria simple. El punt número 4 de l'ordre del dia és la proposta de la Regidoria d'Economia sobre aprovació de l'expedient 30/2018 de modificació de crèdits mitjançant transferències de crèdit per un import de 30.000 euros referit a les partides indicades. Aquesta proposta va ser dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda en la seva sessió de 18 de setembre de 2018. La regidora que proposa.
Bé, a veure, es tracta de la partida de serveis municipals, de serveis d'ecoparc, com ja no s'utilitza, perquè l'ecoparc pertany al consorci, ja no està gestionat per l'Ajuntament, doncs seria passar 30.000 euros per a construir nínxols en el cementeri, que es construeixen tots els anys, i fan falta, doncs, per dir que queden més de 30, 20 i pico llargs, no recordo el número exacte. I es tracta d'això, de passar una partida que és de gasto corrent, que seria de l'ecoparc, que no va utilitzar-se, passar 30.000 euros per a construir els nínxols que habitualment van renovant-se tots els anys. Moltes gràcies, el partit. Sí, diuen que qui fa pa és un panaer, qui canvia cristalls és un cristaller, qui pega cols de govern és un colpiste, i avui estem veient les seqüeles d'un govern colpiste que tinguem a l'Olleria, com és Compromís. Quan un grup no complís allò que pacta, quan un grup la seva paraula no val per a res i no complís res d'allò que ha pactat, dir a Orson Welles que aquell que és capaç de fer el que siga per mantindre's en el poder és una persona corrupta. En aquest cas, tinguem un grup que és capaç de fer el que siga per mantindre's en el poder, com és tirar de l'equip de govern a l'equip socialista per acaparar tot el poder, i així tinguem un grup que té tot el poder, però com està en minoria, té que vindre a tots els plenaris a demanar que aprovem modificacions de crèdit, perquè no ha tingut la valentia ni el coratge polític de presentar uns pressupostos en cap moment, i cada vegada que el Partit Socialista li hem dit de parlar de pressupostos, hem vist com l'alcalde estirava el silló darrere, estirava les mans a la nuca i deia: bueno, no m'apetís parlar de pressupostos i per tant no parlem. I així està el resultat d'eixa gallardia, d'eixa xuleria, d'eixa minoria que sense tindre suficient apoyo social té que vindre així a demanar que tots li aprovem les seues les coses que vulgui, que no portar-lo a un toc que és en el plenari i els pressupostos municipals, que portem des del 2015 i per engany, per des del 2016 i per engany, un pressupost que no ha sigut canviat en cap moment i estem patint-ho. Per responsabilitat política, per ciutadans de l'Olleria, anem a votar a favor de fer aquests nínxols, però com dia abans el portaveu del Partit Popular, és mereixedor el grup polític que està portant l'Ajuntament de l'Olleria, com dia, d'una manera colpista, perquè colpista és el que pega cols i col de govern és el que va fer Compromís, tirant-nos al carrer als membres del Partit Socialista per quedar-se tot el poder municipal. Pues, com dia, així i tot, encara que siga un grup a nivell municipal, de govern municipal, colpista, anem a aprovar els pressupostos, la modificació de crèdit per a fer nínxols per necessitat del poble, perquè si fos per ells no ho aprovaríem baix ningú concepte. Per tant, anem a aprovar-ho, però que sàpiga gent per què. Moltes gràcies, el Partit Popular. Sí, em puc reiterar el que ja s'ha dit en el punt anterior. En aquest cas, sí que es veu més clar, perquè l'altre era per pagar uns interessos que potser vostès podien dir, pues, els interessos, pues, si es paguen bé, si no es paguen també, pues, mos vindran uns embargos, uns interessos o uns recàrrecs, però ara vaig, esta és per fer nínxols. El que mereix el grup Compromís és que votem en contra. Però què passa? Que som 5, el grup popular som 6. Si votem en contra, què fem? No fem nínxols? Ens queden una vintena de nínxols. Si votem en contra, a partir de la vintena són 4 mesos, aproximadament. A partir de febrer, què fem si falta alguna persona? Tot això és la falta de valentia, la falta de lideratge polític per a gestionar l'Ajuntament. El no agarrar, perd la minoria, perd la majoria, però si el programa diuen que anem a fer uns pressupostos participatius, que vol dir que participa tota la gent, doncs tota la gent està representada, sí, per als regidors. Ni siquiera ens ha convocat, ni ens ha dit res per aprovar uns pressupostos que foren bé per al poble i contemplar totes aquestes inversions.
fer nichos, arreglar carrers o les inversions que cada volta en transferència de crèdit tinguem que aprovar una a una. Entonces, ratificant el que s'ha dit anteriorment, pues, la responsabilitat política no tinguem més remei que votar que sí, perquè el poble no es pot quedar sense nicho. Moltes gràcies. Passem a l'altre, eh? Sí, vaig a favor. 13. S'aprova per unanimitat. Punt número 5 de l'ordre del dia de despatxos extraordinaris. El punt número 6 de l'ordre del dia és el de fiscalització i control dels òrgans de govern. El 6.1 és el de donar compte dels decrets d'alcaldia des de l'última sessió plenària ordinària que han estat repartits junt a la convocatòria. El punt 6.2 és el de donar compte dels decrets d'alcaldia amb expressa indicació a efectes de general coneixement. En aquest punt es dona compte dels següents decrets d'alcaldia. Decret 1021 de 24 de juliol sobre aprovació de l'expedient 22/2018 de modificació de crèdits per generació de crèdits per un import de 74.076,10 €, referit a les partides indicades. Decret 1019 de 24 de juliol de 2018 sobre aprovació de l'expedient 23/2018 de modificació de crèdits mitjançant transferències de crèdit per import de 4.552,02 € entre les aplicacions que s'indiquen. Decret 1022 de 24 de juliol sobre aprovació de l'expedient 24/2018 de modificació de crèdits per generació de crèdits per import de 2.085,65 € referit a les partides indicades. Decret 1110 de 8 d'agost sobre aprovació de l'expedient 25/2018 de modificació de crèdits per generació de crèdits per import de 64.429,09 € referit a les partides indicades. Decret 1111 de 7 d'agost sobre aprovació de l'expedient 26/2018 de modificació de crèdits per generació de crèdits per import de 152.892,35 € referit a les partides indicades. Decret 1113 de 7 d'agost sobre aprovació de l'expedient 27/2018 de modificació de crèdits mitjançant transferències de crèdit per import de 1.380 € entre les referit a les partides indicades. Decret 1025 de 25 de juliol perquè s'aprova sol·licitar a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport que l'Ajuntament de l'Olleria siga inclòs en la convocatòria d'ajudes per a l'adquisició d'equipament de les biblioteques i agències de lectura públiques de les entitats locals de la Comunitat Valenciana, exercici 2018. Decret 1119 de 8 d'agost, pel que s'aprova sol·licitar igualment a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport que l'Ajuntament de l'Olleria siga inclòs en la convocatòria d'ajudes per a l'adquisició d'equipament de les biblioteques i agències de lectura públiques de les entitats locals de la Comunitat Valenciana, exercici 2018. Decret 1121 de 8 d'agost, pel que s'aprova anul·lar parcialment la modificació pressupostària per generació de crèdits 13/2018 en els termes indicats. Per últim, decret 1246 de 13 de setembre, pel que s'aprova la modificació parcial de l'expedient de modificació de crèdits 36/2018 en els termes que s'indiquen. Molt bé. Punt número 6.3 és el de donar compte de l'informe d'intervenció sobre l'estat d'execució del pressupost d'ingressos i despeses de la situació de la tresoreria i de l'estat del deute amb entitats financeres a data 11 de setembre de 2018 repartit junt a la convocatòria. El punt 6.4 és el d'informes d'alcaldia i regidors delegats. El punt 6.5 és el de pregs i preguntes. Sí, Partit Socialista. Bé, jo sí que tenia una pregunta per preguntar sobre les subvencions del Plan Som de 2017 de la DICU de València.
que ens destina és que el parc cultural destina és a les instal·lacions esportives. El valor era de 150.000 euros. Entonces era a veure quin procediment està, perquè es va decidir tant fer la pista polivalent com la grada del camp de futbol o la llum, que la vaixina es va exposar a Xina o una o l'altra, i també el desfrontor. A veure com estava la subvenció, està en quin procediment està, aleshores ara les obres es tindrien ja que realitzar. Sí. Se va tramitar tot, se va fer un pressupost que cobria una segona pista de pàdel, una pista poliesportiva, futbol sala, bàsquet, vale? Tota la part de llum i accessos. L'obra se va aprovar per la Diputació, se van fer els plecs, se va licitar i hi havia unes restes arqueològiques en la zona on anava a fer-se. L'utilització de patrimoni va vindre després de festes, no recordo jo ara... No sé, demà de festes. Entonces, estava tot adjudicat, tot previst, l'empresa li va dir que no entrara fins que no tingués l'autorització de patrimoni. Ho havia anat a medir i demà suposo que començaran. Les obres. No s'ha fet abans perquè estàvem pendents de l'autorització de patrimoni perquè estigués un arqueòleg present per a fer les cartes i per a poder, quan entra la màquina, perquè hi haurà moviments de terres, aleshores pues, té que haver un arqueòleg i també dependrà de com comenci i el que se traga i tot, pues, la rapidesa més o menys de l'home. Però si no passa res, suposo que demà estaran les màquines d'allí. Héctor? Sí, jo volia fer tres preguntes. Així, en este plenari fa 4 anys, es va sol·licitar per part del grup Compromís pues, que es gravaren tots els plenaris i que foren donats a conèixer per mig de mitjans socials. En aquest cas, portem 2 plenaris en el que l'últim ple no s'ha penjat en l'APP. M'agradaria saber quin motiu hi ha per no penjar-lo. Igual que l'anterior, es van penjar 2 segons i va estar 15 dies exposat 2 segons del ple i vaig haver de cridar a l'Ajuntament per reclamar que no es penjaren 2 segons del plenari, sinó que es penjarà el plenari complet. Però és que l'últim plenari no s'ha penjat ni els 2 segons. Demane al grup Compromís, que ostenta el govern, que diga a les persones responsables que ho pengen correctament cada vegada que hi ha un plenari, no que el deixen ell guardat i ja veurem. Això és un punt. L'altre... Li puc contestar? Sí, sí. No li puc explicar perquè no s'ha penjat a Sara. La forma habitual se grava i un dia d'esta setmana, o demà que ve, s'exporta, se comprimeix i se penja. Si no s'ha fet aquest estiu, pues, demane disculpes, però bueno, la qüestió és que se pengen tots, i de fet estan tots, els que estan gravats estan. Igual no hem sigut prou ràpids en fer-ho, en Salalt, però bueno, intentarem que el més pront possible estigui. També és a veure que abans el programa permetia fer capítols i posar els punts i ara pues, no permet. Però bueno, intentarem fer-ho el més ràpid possible. Però que estan tots, si l'últim no es fa, serà l'últim, però tots els altres estan. L'últim no està, malgrat que jo vaig cridar personalment per reclamar que es penjara i continuar sense penjar-se fa una setmana, o bé reclamar i continuar sense penjar-se. I el de fa 2 plenaris també vaig haver de cridar perquè va estar 15 dies 2 segons. 2 segons de plenari, això no és... Això seria un error de la... Ja, però clar, però n'hi ha que estar revisant-ho. Sí, sí. Després n'hi ha un altre punt que vull reclamar documentació, que servisca aquest plenari per a que conste en acta que reclame la documentació, i és en referència a la tercera fase del parc de la Font Vella. I la tercera fase, que l'antiga plaça de Bous ha sigut destruïda per fer allí una placeta i unes correnties d'aigua, que entenc que és totalment incorrecte el que s'ha fet en aquella fase. De fet, en la pregunta del dia 23 d'agost allí es va col·lapsar quasi 60-70 centímetres d'aigua i volíem veure qui ha sigut el tècnic
que ha dissenyat aquest projecte i si efectivament el projecte tal qual com s'ha portat a terme, si realment va ser aquell que es va presentar en Diputació, perquè tinc entès per persones que estan veient una actuació per part de tres persones de l'equip de govern que van a plegar i estava traçat el carrer en línia recta per a que l'aigua, tal i conforme plegava després de passar la Font Vella, pues que causara en direcció als desaigües que hi ha i que per part de tres membres de l'equip de govern van estar allí en el moment del traçat del carrer i es va arrencar aquest traçat inicial tal qual s'havia fet i es va dir, per cert xillant, perquè els veïns estaven sentint-ho, que no ho volien així en línia recta, que ho volien tot ple de corbes perquè perquè els cotxes no correguen. Vale, molt bé, els cotxes no tenen que córrer, però si omplim el poble tot ple de corbes i els traçalls de l'aigua fent que es queden allí estancats, com ha passat esta ploguda del 23 d'agost, que un cotxe va passar i va tindre mala pata que es va quedar fins a 70 centímetres quasi d'aigua per dalt del cotxe. Per tant, sol·licite que consti en acta al senyor secretari que sol·licitem per part del grup municipal socialista que l'informe tècnic que es va fer per a, que donava substància a aquestes modificacions o el projecte en si, que ens el presenten pel pròxim plenari, demani que es faci una comissió informativa per tal d'estudiar-lo i veurem els informes, qui ha fet aquests informes tècnics, si s'ha demanat o no informes a Seguretat Ciutadana, a Tràfic, a la policia local, per a que digueren què es pareix i les modificacions que s'ha fet i a partir d'ahir valorarem si considerem que s'ha fet bé o mal. Una altra pregunta, si el tècnic que ha dissenyat aquestes actuacions és el tècnic que està fent tots els informes municipals des que el grup Compromís està en el govern municipal, entenem que no és necessari que tots els informes tècnics es faci a la mateixa persona. N'hi ha més tècnics. En el poble n'hi ha arquitectes que poden fer altre tipus d'informes, no el que sempre fan la mateixa persona que ha fet l'Ajuntament, el Salido, tots els camions, totes les actuacions municipals des que el grup Compromís, tant en aquesta legislatura com la de fa 8 anys, que estava en l'equip de govern, tot els informes fa tot sempre el mateix tècnic, el mateix arquitecte. No n'hi ha més arquitectes en Olleria? Ho ha de fer sempre el mateix? A més, el desafortunat que ha sigut això. Jo he passat per allí fa un rato i he vist diferents canvis de vessants, doble curva que es tanca l'aigua i dient no, l'aigua és immediatament, l'aigua no s'estanca. Ahí està l'exemple. Les dues plogudes un poquet més fortes que ha fet s'ha quedat allí, quan no, 40 centímetres, dic, no, 60 centímetres d'aigua en el perill que això suposa. A més, aquest carrer té que ser l'eixida teòrica que la circunvalació que té que rodejar tot Olleria. Per allí tenen que entrar els autobusos el dia que es faig a la carretera des de Galol o Carrera Ample, que conforme es vulgui dir, des de Galol fins a el que és la Morera, que està situada junt a la plaça de Bous. Per tant, no n'hi ha que fer obstruccions a la carretera que té que anar ahir, perquè si tenen que entrar autobusos des de Galol al poliesportiu o les escoles el dia que es facin actes, perquè un poliesportiu, unes escoles municipals, s'entén que en un moment donat hi haurà actuacions d'altres pobles i vindran autobusos d'altres pobles i no podran passar per allí, perquè ara mateix dos autobusos no poden creuar-se allí, no poden passar. El que hi ha que fer és carrers rectes i en eixida ràpida, tant per l'aigua com per els vehicles, xocotets i grans. Si allà estem fent embuts, entenguem que no té ningú sentit. Per tant, senyor secretari, prengui nota de que demanem aquest informe per tractar-ho en el pròxim ple i en la comissió informativa anterior per tractar-ho. Per una altra part... Podria... Sí, sí. Però si no ho saben, tots els regidors tenen dret no a vindre a pleno, sinó a demanar, se sent? Tenen dret a demanar qualsevol dia, qualsevol hora, en el registre de l'Ajuntament, qualsevol tipus d'informació i consultar-la. Vull dir,
clar, no, no hi ha espectacle, no? Entonces, al final, quan se busca l'espectacle, pues, entonces hi ha que fer-ho així. Però vull dir que es pot fer ahir, bueno, ahir no perquè diumenge, però es pot fer el divendres passat, es pot fer fa un any, es pot fer demà, i qualsevol regidor que tingui interès en qualsevol tema que li afecte o que tingui algun expedient municipal, pues, pot vindre i consultar-lo. Jo diria que no. Això és la primera. Segona, em sap mal, però ho he de recordar. Vull dir, una cosa és la realitat que uno desitja i l'altra cosa és la realitat que la majoria de gent veu. I jo crec que en aquest cas no coincideixen. No coincideixen. I no vull que entrar ni tornar a discutir coses que no arribarien a cap lloc. Però tot el que ha dit l'exportador del Partit Socialista no és cert. Per tant, no sé per què diu aquestes coses, o si les han contat, o si ell volguera que foren així. Perquè me sap mal. Me sap mal. Perquè no vull aprofundir en res, sinó simplement dir que una cosa és el que uno vol i una cosa és el que la majoria de gent entén o veu. I per tant, el projecte que es va aprovar és el que s'ha executat, això de les modificacions que ha dit, jo no sé per on estan, ni sé qui les ha fet, perquè no me consten. I després, arquitectes, quan vulgui, mira l'autor dels últims 5 o 6 projectes i diu quants ha fet aquesta persona que vostè diu. Perquè vostè és molt acostumat a dir les coses, després s'equivoca però no rectifica. Llavors sembla que sempre té la raó, perquè vostè quan ho diu ho expressa d'una manera que dona molta convicció, però després no és aixina, però vostè no reconeix que no és aixina i continua en la seva. Jo només li dic que agarre els últims 6, no sé, i mire qui els ha fet, i aleshores podrà mantindre el que ha dit o el que no. Jo el convido que ho faig ja, i aixina va deixar en grup. Allò que deia de que no és deixar la sensació de la gent, no sé en qui ens haurà parlat, però la gran majoria hem vist que ja s'ha fet un desastre. Un desastre d'un carrer ple de corbes, un carrer on hi ha diferents vessants que no és cara al claravegam d'eixir desaigua, sinó que va fent d'ahir com un moll i les dobles corbes fa que l'aigua es quedi estancada. El tema de l'arquitecte, que més bé que una comissió informativa per veure qui són els arquitectes que han fet les últims 5 o 6 o 10 o 20 obres, tot allò que ha fet l'Ajuntament en els últims anys. I ja per últim, quan estem en l'equip de govern tenim un projecte per al Cine Goya, en el que el Cine Goya està en una situació irregular, no té l'autorització pertinent per part de Conselleria per a poder utilitzar-se de la manera que s'utilitza, perquè falta mesures de seguretat. Per una part està el galliner, que no té eixida d'emergència en cas d'incendi. Era un projecte que des del grup municipal socialista teníem des de la nostra regidoria tant de seguretat ciutadana com de patrimoni. Teníem el projecte del Cine Goya dotar de dos mesures de seguretat imprescindibles que a més venen avalades per la conselleria, en el sentit que per una part ha de fer-se d'urgència una eixida d'emergència per a el que és el galliner. I aquesta eixida d'emergència ha d'anar per la part de dalt per una terrassa i fer-se una eixida a el que és la placeta on avui s'aparquen els cotxes del dia al mercat que dona a la Palmera. I per altra part, el que és s'ha d'instal·lar una cortina ignífuga en el que és on es projecta el cine i on es fan les actuacions, perquè en el moment en què hi haguera un incendi en tot el que és la part on es fan les actuacions, des d'ahir podria propagar-se ràpidament a el que és el cine, tenint en compte que n'hi ha moqueta, material, madera, és material que és fàcilment propagable en l'incendi, i per tant es deu instal·lar aquesta cortina ignífuga automàtica des del moment en què es detectara que hi haguera un brot d'incendi, que automàticament separara el que és el cine on està la gent del que és l'interior d'on es fan les actuacions i la maquinària. Demanaria
que es tingui en compte aquesta petició del nostre grup i que es contempli per al pròxim pressupost 2019. Està clar que en el 2019 estan les eleccions municipals i l'equip de govern que entre, que es configure nou, tindrà que prendre unes mesures al respecte, perquè si no, clar, no es pot fer actuacions allí del tipus que està fent en el cúmul de personal sent que falten aquestes mesures de seguretat. Demane que ho tinguin en compte perquè és una responsabilitat per part de l'alcaldia i del regidor que li correspon el dotar d'aquestes mesures de seguretat que Conselleria Generalitat està demanant. Demane que ho tinguin en compte. Bé, per al seu coneixement, dic que enguany ja ens hem gastat al voltant de 12.000 euros en la renovació de l'instal·lació elèctrica, que vam portar en el passat ple una modificació per a baixar els aparells, per a que els nous aparells de llum i d'aire condicionat tingueren menys necessitat de potència per a acollir-se a la nova instal·lació i fer una instal·lació més sostenible que consumirà menys, i el seu partit va votar en contra. Jo només ho deixo ahir perquè quan un ho demana i després li presenten alternatives, pues, no li dona suport, que totalment comprensible que no vulguin. Però jo el que dic és que enguany ens hem gastat uns diners, hem adequat la xarxa elèctrica, vam intentar canviar els equips, no van voler, de tota manera continuarem treballant perquè no és el local, sinó els edificis de l'Ajuntament contenen totes les mesures de seguretat que pertoquen. I la regidora de Cultura és la responsable de l'àrea. Bé, a més del que ha dit l'alcalde, el projecte està damunt la taula, el van presentar una subvenció en conselleria i no ens l'han concedit. Com que ara mateix no tenim diners i no podem governar efectivament a les modificacions de crèdit, el projecte està damunt la taula, el presentem a les subvencions, no en termini alguna, es farem en ella. De totes maneres, a poc i conforme anem podent, moltes coses del que era el projecte sí que anem fetxant, conforme ha dit Julià, doncs anem agafant per ací i per allà, ja veurem si podem anar canviant coses i anar adequant-les. Sí, sí, el projecte serà una taula i l'última subvenció mos remenem. Moltes gràcies. El Partit Popular. Bona nit a tots. Bueno, en el que ha comentat Héctor d'ahir del parc de la Riba, així no el pleno jo va tractar mentre estàvem en les obres i jo ja vaig dir les meves recomanacions i en el mes de gener ja li vaig transmetre al senyor alcalde les meves impressions perquè jo visc ahir i sé el que passa i bueno, així no el pleno jo vaig dir que això s'inundaria. Ho vaig dir fora i bueno, així va venir una miqueta la risa, la burla, no sé, ja sé que no aneu burlant-se de mi, però de les meves paraules sí. I inclús va cobrar quatre gotes i va publicar en la pàgina web de l'Ajuntament que ha caigut el diluvi universal i així no va passar res. El diluvi va caure el dia 23 d'agost i era poquet, Jo he vist la plaça de Bous pleneta a dalt. I ja vos vaig dir que això s'inundava i es va buidar en seguida. Saps per què es va buidar en seguida? Perquè va anar en la pala a buidar-ho com s'ha fet tota la vida. I ja vos vaig dir, i sobretot a tu Enric i al senyor alcalde, vos vaig dir que això, quan n'hi haguera fulles, n'hi haguera runa, s'inundaria. I efectivament s'ha inundat. Per què? Perquè va mig poble a desaguar ahir. I el problema és que si està més alt o està més baixet, o està més baixet o està més alt. Això, com està fet des de principi, quan tu no es gasta els diners en un lloc perquè quede bonico, el primer que té que fer és, per lo menos, que n'és un plan d'evacuació, d'inundacions i de tot. El projecte diu que tenen que haver uns clavegrams al llarg de tot el recorregut. I si ho dic, si estic dient alguna mentida, em corregiu. El projecte diu, perquè jo sí que el vaig demanar i no el van donar, perquè ho vaig demanar per escrit. I no el van donar.
jo tinc, i a llegir-lo de les inundacions, i ha que fer durant tot el traçat unes vies d'evacuació d'aigua, vale? Ahí s'ha fet una sencereta, i el forall de xicotets. Vull dir, quan va molta runa, que és el que passa, que hi ha molta runa, què passa? Que s'inunda. I aquell no donava prou, és que no n'ha donat mai prou. Si mig poble va arribar aquí, quan tu no es gastes diners i ho vaig a fer una cosa nova, el primer que he de fer és fer-ho ben fet. I jo ja ho vaig dir, dic, això no està ben fet. I el tècnic, jo crec que no ha vist això mai, ple d'avui. Jo sí, i tinc fotos de fa anys. O no li vaig dir a vostè, senyor alcalde? Vaig dir moltes coses, però les vaig dir bendites, i no m'ha enganyat. I quan publiquen les coses, publiquen-les totes. Ara el que hem d'haver fet és, mireu quin desastre va arribar en la pàgina web de l'Ajuntament. A més de publicitar-se tot el de vostè, que em pareix molt bé que se'l publiciten, totes les coses que fan, que publiquen les coses per Instagram, i que publiquen, mireu, ha caigut una trompa d'àvia, no s'assusteu, que això com plou molt, s'inunda. No és que ho han fet mal nosaltres, no ho han fet bé i punto. I no desaulia prou, però així és com publicar el de la pàgina web de dalt, del meteosat que tingueu allà dalt, el que heu de fer és ficar-ho ben fet, o no? M'enganyes? No és que publiqui el meteosat. No, és que ha d'aixinar, vull dir, ha d'aixinar. No, si vols pot deixar-lo parlar. Anem a fer un tema. Així me serà dir, no passa res, així no va inundar-se res. Inundació. Inundació. Entonces, com s'inunda, perquè jo sabia que havia d'inundar-se, però ara sí que m'agradaria que reconegueren que això no està ben fet, però no d'ara, sinó de tiempos immemoriales, des que es va fer de primera hora. Però ara que s'han gastat tants diners, per favor, haver-ho fet ben fet, i per almenys admitir que no està ben fet, i no burlar-se dels altres regidors, i per almenys escoltar les recomanacions. Bueno, jo crec que no ens hem burlat de ningú. Així vau dir que estava molt ben fet, que la regaureta i sa no patisques que se ho menjarà tot. També vau dir que, cuidao, mira si ha plogut àvia, i n'hi ha gent que estava esperant que s'ompli d'allò i no s'ha omplit. Veieu si s'ha omplit o no s'ha omplit. Si vol, acabi el meu i acabar. Bueno, sobre seguretat vial. En el carrer Cistellers, en seguida que entra el carrer Cistellers, al Verge de Remei i en el carrer Sant Roc, faran falta tres faroles. Ja fa temps que ho dic en els plenos, que hi ha molt poqueta visibilitat i crec que deu de posar-se. On està en el Verge de Remei i on està l'ambulància? Molt bé. És que ja fa mig any que està per curar-se. En el Verge del Remei, també en l'ambulància. I en el carrer Sant Roc, també. A l'altura de 2 de Mayo, també. A l'altura del 2 de Mayo, també fa falta una farola, perquè va tirar un solar, i n'hi ha un solar i no n'hi ha llum. Per tant... I és on va curar-se el carrer Sant Roc, 2 de Maig. Molt bé. I el Verge del Remei, on està... Hi ha problemes en el solar, fa més de 2 anys que estem deixant tot, però n'hi ha problemes entre els veïns, entre qui jo no la vull, que te la posen a tu, jo tampoc la vull que li la posen a l'altre. No és que no estem vegent-ho, no és que estem... N'hi ha problemes en els veïns. I com hi ha problemes en els veïns, no l'han posat per això. Després, festes fa que sí, el dia de festa, el dia de la Tronar, el dia de la... de la Cabós. El dia 23. Sí, senyor, el dia de la Tronar. I la Tronar, quan va tronar tan fort, els focos LED no aguanten tant com els focos normals i n'hi van caure, és que són 10 focos en tot el poble. A hores d'ara estan reparant-se i m'imagino que aquesta setmana, la setmana que ve, estan posats. O sigui que de vegades les idees ens van més a pressa que les mans. No, però jo dic la mancança, la falta de faroles, no que hagin caigut. Una cosa és una i l'altra és l'altra. Correcte. Carrer Sant Roc fa més de 2 anys que està vegent-se. Entre veïns ningú vol la farola en la seva façana. I quan no la posem al mig del carrer tampoc n'hi ha altra cosa en posar-la. O sigui que de vegades és el que es diuen temps, que tots volem la cosa bona, però quan tirem a fer la cosa bona tinguem algun impediment. Molt bé. Val?
I després, en el carrer Cistelles, a l'entrada del carrer Cistelles, que hi ha un solar, ahí també, un front també es pot ficar una farola, i després, en Verge del Remei, que on està l'ambulància, els quatre cantonejos que hi ha ahí, quan fiquen l'ambulància, en el centre de salut es pot posar una altra farola perquè hi ha molt poqueta llum, perquè les faroletes són groguetes i no fan molta llum, ahí també podien ficar una altra. Si ho veuen convenient. Pues moltes gràcies. Sí, una pregunta per al senyor alcalde. En l'últim ple, el grup popular va manifestar que s'havia celebrat una reunió i avui la possibilitat de traslladar la professora de l'últim dia de festes per al dissabte següent. Ahir es va donar una informació des de la Junta Central que no era correcta i vam demanar al senyor alcalde que ho transmitira la presidenta de la Junta Central. Era a veure si havia fet alguna gestió o com seria parlat en ella, perquè per part d'ella, nosaltres, almenys a mi, no s'ha dirigit i no ha manifestat. Jo vaig parlar amb ella i li vaig dir si ella havia dit que el Partit Popular, en la reunió de la Junta Central, que el Partit Popular havia... que per culpa, que la frase era, no, per culpa del Partit Popular no s'havia canviat la processó. I ella em va dir que ja no havia, no va dir això. Però si tinguin uns regidors que són... De manera, jo també es dic una cosa. Si el Partit Popular té un problema, la presidenta de la Junta, en comptes de vindre així, el que hauria de fer és parlar en ella, no parlar en mi. El Partit Popular no té ningú problema en ninguna, la presidenta de la Junta Central ni ninguna presidenta de ninguna associació. El que passa és que pareix ser que des d'ací es va transmitir que la professió no es canviava perquè el Partit Popular, per decisió del Partit Popular, quan vostè sap que aquesta reunió que no n'hi havia ningú de la Junta Central, pues, el que es va comentar simplement, el Partit Popular va donar l'experiència d'un any, que en un any s'ha tornat a repetir, afortunadament tampoc es va poder acabar en normalitat el dissabte següent, però comunicar l'experiència que havia hagut un any que no es va fer l'últim dia de festes i que es va fer el dissabte. Simplement van manifestar l'experiència. Si per anar a una reunió que mos convoca el senyor alcalde i per manifestar aquesta opinió o aquesta experiència que mos dona, o sigui, saber que mos dona aquesta experiència, ja mos té que acusar davant d'una associació de que no, això pues, no fa falta que mos convoque més a més reunions perquè no hi anem. M'ha pogut sentir que m'ha acusat de mentir. O ho entenc mal? Jo l'he dit, i vostè ho va reconèixer, en aquest ple, no? Que potser li hauria comunicat quins són els que havia dit cada un el que havia opinat, perquè és que no l'ha produït ni una votació. Entonces, però això no és el que ha dit abans, eh? Jo no he dit a vostè que ha mentit. Jo el que li he dit és que vostè, que quan nosaltres presentem una opinió, que diu, mira, el Partit Popular va dir que en l'any 2015 ja va passar això i va haver aquests problemes. Que gent de fora del poble que havia passat els dies del poble, les festes, i aquests dies, per exemple, el dissabte següent no pot acudir a aquest professor, també que suposa un gasto per a... principalment per als festers i les festeres que tenen que anar a peluqueria, esteticien i alquilar els trajes també els capitans i els ambaixadors, i a més és que era deplorable perquè no n'hi havia gent en aquesta professó, ni en la professó ni de gent en la professó. I l'any així, nosaltres simplement vam manifestar, però és que pareix ser que en aquesta reunió sí que no se va tindre en compte de tot el que vam dir, quan així els plenos donem opinió, diguem, fem votacions i no mos té res en compte. Llavors, nosaltres, i n'hi ha un regidor que ara pot ratificar el que estic dient, que estava present, és a dir, testic presencial, de que estava en la reunió ixa i podrà, segurament perquè Juan té bona memòria, podrà reproduir les paraules exactes que va dir la presidenta. No obstant, vostè diu que ja va fer la gestió, s'encararem ara a la presidenta i si és possible anirem a una reunió de la Junta Central i ho aclarirem. Jo només li dic que vostè així m'ha tirat tot el producte a mi. Vull
dir, m'ha acusat d'haver dit una cosa, després m'ha acusat de mentir, després m'ha dit que per això no tornarà, quan, jo, quan al final resulta, però que a mi m'ha semblat, és que a vostè li han dit que una persona, que no sóc jo, va dir en una reunió en la que jo no estava, una cosa. I vostè encara no ha parlat amb aquesta persona. Ha parlat amb mi perquè jo li diga a l'altra persona que què va dir, perquè jo no estava en aquesta reunió. Jo, en sèrio, vull dir, per aclarir les coses. Allí hi ha gent que va manifestar que no era convenient canviar. És cert. I vostès van ser uno. Sí, però no passa res. Vull dir, això ni és que no se canvia per culpa de... Això no és això. Això és que no se canvia perquè no se va produir una votació formal. És de veritat, no se va produir una votació formal. Però quan 9 de 10, els que estem allí, diuen que no, o 8 de 10, igual, doncs, bueno, doncs, no es va votar, és de veritat, no es va votar. Però jo crec que l'ambient majoritari era que no. Després, el que es va poder dir una altra persona en un altre lloc, com comprendrà, no és la meva responsabilitat. Què li vaig dir jo a aquesta persona que no va estar en la reunió? Que no s'havia aprovat. I quin sentit era el que pensava la gent i quines organitzacions estaven allí i què és el que pensaven. Però això no vol dir que per culpa de no se faci. I això no vinc ara a comparar-ho de que si no el prendo, dic coses i no li se tenen en compte, perquè al final li dona la sensació de que està instrumentant políticament el tema de la processó. Que a mi, la veritat que vol que li diga, si conforme està la gent ho vol mantindre, que se mantinga. Si la gent ho vol canviar, ho canviem. Jo, personalment, no vaig enrocar-me en ninguna posició de les dos, perquè, personalment, me té igual. Si es considera que la majoria de la gent, que és canviar-ho de data, com que desvirtua la festa i l'acte, doncs és una opinió molt respectable i molt sòlida, no? Una bona opinió. I hi ha gent a la que aquest aspecte pot, potser li té més igual. Però ja li dic jo que, ni, que jo no vaig instrumentalitzar políticament aquest tema. Primera, perquè jo vaig a una reunió entre la gent que més o menys està clavada en aquest tema i conforme se va quedar així en un ple, i l'altra, pues, si en una altra reunió de la Junta es va dir alguna cosa, jo no vaig estar. Tampoc li vaig a dir ara què és el que es va dir perquè jo no vaig estar. Hi haurà un acte d'aquesta reunió, suposo, que dirà també el que se va dir. Tampoc sé quin és el nivell d'exactitud de l'acte de la Junta ara mateix, d'aquest dia. Però ja li dic jo que a mi el que me va transmetre és que no es va fer el canvi de processó per culpa del PP, això no es va dir. Imagina. Que hi hauria gent que vull garantir una vaixina, però això ja no ho sé. Però a mi el que més se va transmetre és això. De tota manera, jo ho dic per de tots, perquè al final sembla que més i dis-li això que es parla directament en ella, crec jo, que una persona va estar accessible i se comenta el tema i si hi ha hagut algun malentès, pues se soluciona. Però ja dic jo que ni per la meva part es va intentar transmetre la sensació de tirar-li les culpes a ningú i per altra banda és un tema que jo personalment pues, si hi ha gent que vol canviar-ho, a mi no me sembla mal. Però que tampoc vaig a moure's a l'Itàlia perquè se canviï. També ho dic. Si la sensació majoritària és de que em desvirtua i de que no convé, jo no tinc de problema en acceptar aquest argument, perquè la veritat és que és un acte de festes i ja està. No tinc de problema. Què va passar en una reunió i què diuen alguns o què diuen altres, jo hi no vaig entrar. Jo no sé si se'n recordarà, conforme vaig començar aquella pregunta en aquella sessió, i era, vostè va transmetre a la presidenta de la Junta Central conforme s'havia quedat en la reunió i vostè em va dir que sí. Per tant, li va dir, m'ha arribat que s'ha dit davant de tots els festers que no s'havia canviat pel Partit Popular. Vostè d'això no és responsable. Però vostè és el que va parlar amb ella i nosaltres vam dir, vam exposar, conforme han dit, una experiència del que va passar en l'any 2015 i també van dir, no obstant, el que vulgui la majoria, igual que està dient vostè. Si la majoria vol canviar-la, els festers, l'Ajuntament, doncs que es canvia. Però van dir en el 2015 el que va passar, simplement. I van dir, no obstant, va passar això, però no obstant, el Partit Popular ni té interès de què passa en un dia, en una fetge, ni en un altre. Un any que va passar això. Vosaltres, com valoreu,
si la majoria vol canviar-ho, doncs es canvia, si no vol canviar-ho, doncs no es canvia, que tampoc té un especial interès el Partit Popular ni en canviar-ho ni en deixar-ho conforme està. El tema que vostè és el que volia transmitir, ara quan, si demana la paraula, que expliqui què volia va dir, que ja estava allà amb la raó. Jo no vull ser reiteratiu, però simplement confirmar el que vaig dir en l'últim ple. De fet, de tots els regidors, l'únic que estava present en aquesta reunió era jo. Jo sentia, sense saber, perquè de la reunió que vostès al·ludeixen, jo no vaig estar present. Però jo estava convidat com a publicador. I en aquesta reunió la presidenta va dir que per culpa d'un partit polític no s'havia fet, no s'havia admès aquest canvi. Una festera li va preguntar quin partit va ser. I la presidenta va dir el Partit Popular. O sigui, tan senzill com això. Estem parlant davant dels representants de totes les filades, en una reunió ordinària de la Junta Central. O sigui, que no és que va ser el petit comitè en mi o en dues persones, va ser en la taula de la Junta Central. Repeteix, jo primer, que com no actuava com a regidor ni com a representant de ningú Partit Popular, jo no vaig fer ninguna observació. Sobretot perquè jo en aquesta reunió tampoc vaig estar, amb la qual cosa no sabia el que s'havia dictaminat, votat, deixat de votar, jo no sabia quin havia sigut el terme de la reunió. Però que les paraules de la presidenta van ser eixa en dos fases, així ho reitero. Una cosa que... Sí que ho he dit. Jo no ho sé el que ha dit. És més, recordaràs, Julià, que jo en l'últim ple vaig abogar per Mariola i vaig dir que tinc dubtes de l'emissari que li hagi transmitit a ella aquest missatge. Jo no sé qui li havia informat del supost resultat d'aquesta reunió, del supost resultat d'aquesta votació no existent. Però a la presidenta, a totes llums, se li havia donat una informació que era molt distant de la realitat, però molt distant. Perquè la presidenta no estava dient el que havia succeït, amb la qual cosa, si la Junta Central no estava en aquesta reunió, algú havia distorsionat el missatge. Simplement és el que vaig dir i el que reitero. L'únic que pot haver distorsionat el missatge sóc jo, perquè sóc la que va parlar amb ella. Bueno, si després ha parlat amb més gent, no ho sé. Jo no ho sé. Però jo l'endemà del ple, jo vaig estar parlant amb ella. I l'endemà de la reunió també, vull dir, d'abans. I jo li vaig transmetre que el sentit majoritari era que no, que el Partit Popular no estava o no... que no, per culpa d'ell, ja t'he dit jo que no, perquè això no se va arribar ni a votar. O sigui, que per culpa no pot ser per culpa de ningú. Li se va dir que la majoria no volia. Qui són la majoria? Perquè hi havia des de bandes de música, de partits polítics, Compromís i PP, l'Església, i comerciants, crec, i hostales, vale? I li serà, jo li vaig transmetre que la majoria no volien, no es va arribar a votar, per tant, no es va arribar a votar, això ja ho dic així. Què li vaig dir? Doncs no volia. Qui no volia? Doncs tots menys dos o tres, no recordo ara, però no, o sigui, tots menys dos o tres, tots no volien, vull dir. Realment, per no fer-ho més llarg, Julià, jo l'únic que em refereix és el missatge que a ella li va plegar. Jo, si per la meva part li he transmet, la idea del missatge era que per culpa d'un partit polític que no es va arribar a votar, per tant, no pot haver ninguna culpa, perquè no s'exercís el vot. Jo no puc fer valoracions. Però la meva transmissió o la meva idea no va ser que el PP no volia i per culpa del PP no se fa, sinó que molta gent no volia, el PP va manifestar en aquest sentit, molta gent no volia, altra gent també, vull dir. I ja està. Jo no vull fer valoracions, sinó simplement transmetre valoracions. Perquè si haguera sigut només el PP és una cosa, però no era. Eixe és el missatge que es va llançar, però en fi. Bé, si una altra cosa. Van instal·lar unes càmeres de seguretat en el polígono industrial. Sí. Del Can Escot. Estan en funcionament, les càmeres? I estan. Estan en funcionament. Estan en servici de trànsit perquè estem a l'espera d'una sèrie d'autoritzacions perquè
No recordo el número de càmeres. Sí, és que... Però totes no són de seguretat. Les de les rotondes d'accés són les... Sí, el tema és que van demanar el permís a delegació de govern per a que poguessin ser de vigilància. I ens van dir que 28 càmeres en el polígono eren excés de vigilància, que no n'hi havia tan gran percentatge de robatoris i tal com va posar tantes càmeres. Entonces, des d'allí vam recomanar que posarem una part xicoteta de vigilància i la resta de trànsit. Llavors es va fer la modificació i s'ha enviat, estem esperant que ens contesten. Són les d'accés a... Graven totes exactament igual. Estan gravant del trànsit i... Bueno, no. Això de vigilància i de tràfic? És una qüestió de la delegació de govern, perquè algunes se poden tindre connectades de manera normal per controlar el trànsit i altres només s'usarien en el cas només de que la policia o la Guàrdia Civil o el jutjat requerirà la seva gràcia. Estan funcionant totes igual? Estan davant totes igual, les de seguretat i les de tràfic? Estan totes en marxa, són totes iguals. Això són els servidors... No, si sé, però... Delegació del govern no va autoritzar 28 càmeres de seguretat. Però si al final graven les mateixes imatges, ho tenen menys qualitat, no veuen la matrícula, no veuen menys qualitat... La certificació es gravarà arreu la certificació. Són... totes les càmeres tenen la mateixa... el mateix sensor i mateixa òptica, crec. Però ara potser la certificació, si un es diu que hem de gravar així i altra llena, ja s'agarrarem a la certificació. És que jo el que crec és que primer n'hi ha que fer al revés, primer tindre la certificació, l'autorització per a poder gravar i després instal·lar les càmeres o posar-les en funcionament perquè graven, no tindre gravat sense autorització. La delegació de govern reuneix una vegada cada mig any per a autoritzar-ho. No s'ha de fer. Perquè diu que primer es demana l'autorització i després s'instal·len les càmeres, o si ja estan instal·lades, posen en funcionament per a gravar. Això ve a destemps amb l'autorització. L'autorització la van demanar abans. L'autorització la van demanar abans. Però un es treu primer el carnet de conduir i després conduir. Evidentment. I si s'ha comprat el cotxe, però ho té parat. Sí, bueno, no hi ha cap problema, tindre-lo parat. Però no conduir sense carnets. De fet, ha vingut, les forces de seguretat de l'Estat han vingut diverses voltes ja a demanar imatges. No tinc cap problema en demanar-les. Després de la regidora de Benestar Social, si me podria informar de quan està previst que s'inicien el que són les obres del canviar de la coberta del centre de dia. Estem esperant l'informe per a l'elaboració dels plecs, els informes tècnics, dels condicionants tècnics per a poder treure la licitació. És una cosa delicada que hi ha anat. Inclús el tipus de nivell d'empresa i els condicionants tècnics de l'obra per a molestar lo menys possible. Quan s'hi ha... Està felicitat, sí. Ara m'hi ha dit. Està felicitat l'obra, perquè el plec tècnic no s'ha tancat. Jo volia dir que farà aproximadament... Sentarà? Sí. Fa una setmana i mitja aproximadament el Partit Popular va denunciar públicament als mitjans de comunicació. Olleria té dos accessos, com sabeu, un és per el polígono i l'altre és l'entrada principal de tota la vida. Va denunciar, com us anava dient, a la Diputació per conforme estava l'estat d'aquest tram que pertanyeix a la Diputació. Els carrers bicis, en enderrocs, en mig, senyals per terra, rames d'arbres que invadeixen el vial i que fan desviar-te, tocant inclús parts del vial contrari,
Entonces això és perillós i el Partit Popular ho va denunciar perquè l'entrada de l'Olleria realment pareix l'entrada d'un poble fantasma, no? Entonces m'agradaria si des de l'Ajuntament, des del govern, realment han fet algun tipus d'actuació, nosaltres ho vam denunciar públicament, però si s'ha demanat des del tipus de govern, si s'ha demanat i després si no s'ha demanat, seria la meva pregunta, si aneu a demanar pues que això s'ha fet. Gràcies. S'ha demanat una entrevista amb el diputat de Carreteres per a solucionar aquest tema i altres referents a la CG 640. I vam estar parlant en l'encarregat de la carretera també. Dies antes de que ho denunciàvem. Vam estar parlant d'alguns temes que n'hi ha i que ens va demanar el camioner de servei de serveis per quan vinguin a netejar tota la zona des del polígono a Pacamut, que els ajudarem amb dues persones a traure tota la runa i traure tot. Esperant que ens diguin, demanem. Enric, dies antes te dic jo que n'hi ha senyals i d'això, perquè hi ha senyals personalment al puesto i bueno, què passa si les veus? O sigui, que portarien ahí, si no any i mig, o dos. Dies antes de que ho denunciara vosaltres està el de Canals o d'Alcúdia, no recordo cert, parlant de mi del tema. Del tema del polígono, del tema del carrer del bici, que està molt gorrino, que n'hi ha molta runa per allí. Guarda-ho, guarda-ho. Sí? I encara li vaig dir jo, encara li vaig dir jo, perquè conforme m'ho va donar a entendre, pensava que la setmana següent ja venia a reparar-ho, li vaig dir dijous no, perquè tinc problemes de la gent i dijous no podré. Deixa estar el divendres, vale, vale, tranquil. Això, dies antes. Després ho visites tu, dic, doncs, no ho sé, de veres és que també haguera volgut que haguera estat fet. Bueno, està en camí i va arribar-se, no? Sí, ja. Vale, perfecte. Això ja. Gràcies. Una pregunta més. Gemma. A veure, jo volia, perquè tinc un dubte, a veure si algú me'l pot explicar. Respecte a les taxes, en el seu moment es va suspendre la taxa de l'escola d'adults, que pagaven 30 euros, i es va eliminar. Enguany s'ha eliminat la taxa de l'escoleta. I jo pregunto, perquè és que m'agradaria saber quins són els criteris que vostès han seguit per la taxa de les persones majors de la gimnàsia que paguen 30 euros a l'any no llevar-la. Per què? Quins criteris han seguit? És que els majors no tenen dret perquè dirigir total gimnàsia és salut i manejar-se és el millor que poden fer les persones majors. Quins criteris han seguit per l'única tassa que s'ha quedat ha sigut aquesta. Que algú m'ho expliqui, perquè jo no ho entenc. Perquè no pense que és que els majors no volen, no ho entenc. Entonces, per favor, a qui correspondo, que m'ho expliqui. A veure, no s'ha seguit cap criteri en contra de les persones majors. Simplement es va fer una proposta des de la regidoria d'educació, per això primer es va fer lo de l'escola d'adults i després lo de l'escoleta, perquè econòmicament pues, l'Ajuntament podia fer això i hem llevat aquestes dues tasses i les mensualitats de l'escoleta. I ja, vol dir-me vostè... Per prioritzar l'educació. Després anirem seguint llevant tasses. Però venga, o sea, no vol dir que, si no és de la Conselleria d'Educació no es pot fer la sol·licitud de que es passa? No, jo el que li estic dient és que des de la Regidoria d'Educació que considerem que l'educació és un dels pilars fonamentals d'aquesta societat i la salut, hem estat treballant per la salut, no te lo pierdas. La salut. El que no vol dir que és que hi ha una cosa i no es puga llevar l'altra. Però és que estem parlant dues coses totalment diferents. Estem parlant de 30 euros i de 60 o 70 persones que no estem parlant de diners. No estem parlant de diners. És que m'agradaria saber per què a aquestes persones es tenen que fer pagar els 30 euros. Ara li ho explicarà. Vale. Tu saps, Gemma, la gimnàstica subvencionada
l'Ajuntament dedica quasi 5.000 euros a subvencionar la gimnàsia dels majors. Enguany anem a fer un grup més dels tres que hi havia, anem a fer un altre grup i l'anem a pagar també el seu grup, la part que correspon, perquè hi ha molta demanda i sabem que hi ha tot demà. I l'escola d'adults també costa molt sí, però entonces no entenc. El pressupost és el que és. El pressupost no és el que és. No, no, vostès diuen sempre que tenen diners, el que jo no entenc és per què 30 euros d'una matrícula d'una persona major, que són tots jubilats, no puguen adequar això d'una forma. Perquè si fos per diners, pues jo entendria que diria, bueno, pues si no, només podem arribar fins ací un X% i tots igual. Però un sí és el que no... Està subvencionat, la FNES està subvencionada, però l'estem subvencionada. I l'escola d'adults també, i l'escoleta també. A poc, conforme anem podem fer les coses, no, seguiran llevant tasses, però ara mateix no podem. De fet, és el hem fet un grup més, perquè hi ha més demanda, no, pues em parece molt bé, fenomenal. Va estar igual subvencionat que la resta dels altres grups. Que no és que va dedicar una gran despesa. Però, és a dir, va dedicar més diners, o anem a invertir més diners en les gimnàsies dels majors perquè anem a crear més grups, i sobretot sí, també hi ha que pagar-los. Els majors segueixen pagant. Anirem a poc a poc. Conforme anem un poquet, anirem a poc a poc. No, no convenç. No crec que sigui un motiu, perquè a més no estem parlant d'una gran despesa de diners. Són 60, quantes persones n'hi ha? Per grup, hi ha 20, 20, 40, 60... Sobre 70 persones. Sí, sobre 70. A 30 euros no m'he dit que és de risa. Ara hem de posar un altre grup més. És de risa. Ja, però si estic dient, si és que subvencionen una gran part. Si en realitat es cobrar el que toca, pagarien molt més. I la de l'escola d'adult també el paguen aquí. Sí, però és que parlen de que tampoc és... Lo de la rectitud de l'educació, pense que és com per considerar. Sí, també és per considerar, per suport que sí. No estem parlant d'una gran despesa. Conforme l'hem poguet. Conforme l'hem poguet. Vostès diuen que tenen diners. Bueno, doncs algú... No sé per què no, el que no li lleva. Seguís sense entendre. Seguís sense entendre. Molt bé, conforme ha dit, ho prenguem en consideració. Jo també volia fer una observació al regidor de Servicis. Jo crec que un ajuntament, si ha el color que siga, té l'obligació moral i material de mantenir totes les instal·lacions que són propietat del poble. En el poble hi ha una instal·lació que no demana pa, que passa desapercibida, però que ens permet que l'Olleria estigui en unes xarxes internacionals i és la famosa base d'autocaravanes. Una instal·lació que ahir està, que es va inaugurar, que ens ha permès que caravanes franceses, suïsses, noruegues, daneses, en fi, de multitud de països, hagin vingut a pernoctar i suposa que a fer algun gasto en el poble. Aquesta instal·lació mereix, en aquests moments, pense que un pot de pintura que val 10 euros. Si la regidoria de servicis no té 10 euros per a aquest pot, jo pense que l'estat lamentable en què s'encontra deu de ser corregit quan tant es repeteix, simplement perquè no siguin vergonya de quan vinguin autocaravanes de països estrangers, també en venen moltes del nostre país, però de l'estranger, que no diguin que l'Olleria no està tenint una base d'aparcament que està repetint en les xarxes internacionals. I per a la primera tenienta d'alcalde, dir-li que en aquesta àrea d'autocaravanes han passat més de dos caravanes. Perquè jo recordo una mofa seva quan van inaugurar aquesta base. Sí, sí, la recordo perfectament perquè aquest tema es va fer amb moltíssim carinyo, en una inversió pràcticament zero, ens va permetre, torno a repetir ja per última vegada, que l'Olleria estigui en una xarxa internacional on ve gent a pernoctar al nostre poble. I vostès van mofar d'aquesta base dient que veurem si n'hi venen dos. N'han vingut més de dos. Ara? Sí. Està deixat a la mà de Déu, sí que és de veres, però està deixat a la mà de Déu perquè resulta que anem a canviar-la de lloc, anem a posar-la en un altre lloc que nosaltres creguem més adequat pel que és. El que passa és que per posar-la a l'altre lloc on la volem posar necessitem diners, necessitem una fossa sèptica, necessitem algunes coses més, inversió,
però estem pensant en canviar-la de lloc. Val? Per això, conforme dius, està per abandonar, perquè és que les vistes de la base eixa pues, són diferents. Entenc, Enrique, el que estàs dient, però que tenís un pot de pintura són 10 euros. Són 10 euros. Anem a veure. Podeu anar a pintar. El partit popular té pintura d'aquest color, t'ho dic, perquè si vols arribar, ja ho sé, i molt. Hi ha pintura d'aquest color. És una normativa internacional, no és el color del partit popular, però nosaltres ens tinguem. A coincidir. Jo dissabte puc anar en els mostres. A coincidir. Però és norma internacional, repeteix. Sí, no t'ho ha discutit en cada moment. I tampoc te ho agarres tu ara molt. Però sí que volem canviar-la de lloc perquè creguem. Però Enrique, és que és vergonyós l'estat en què s'encontra. I repetís, el 80% dels que pernocten ahí són estrangers, són vehicles estrangers. Vale. I bueno, és que així en el cromo. Donarem una miqueta més de pressa, a posar-la ja a un altre lloc, com la volem posar. Dic, apareix correcte. Són 10 euros, Enrique. O una modificació de crèdit de 2.000 euros aproximadament i podem canviar-la de lloc a un lloc que crec jo que la gent que faig a caravaning li té que anar molt millor. Jo respecte la modificació del lloc. Abogant el lloc, tinc que dir-te que aquest lloc va ser aconsellat per la PEPA, crec que es diu, no recordo bé el nom ja d'aquesta federació, la PAC vingué precisament, o la PACA, perdó, la PACA, sabia que era un nom femení. Vingué el president precisament d'aquesta associació nacional i mos va dir que eixe era el lloc adequat per a eixa àrea. És a dir, el meu coneixement d'àrees de caravana, com comprendràs, era nulo i és nulo. Jo vaig fer cas a aquells que entenen d'això. Pues si et pareix bé, dir-te també que ho tinguem previst, que per fer on la vulguem fer necessitem eixa miqueta de gasto i la veritat, no tinguem eixos diners, quan estiguem no ho canviarem. Si et pareix correcte. Em pareix fenomenal, però el quadre de pintura, per favor. És que preferís... Per favor, no ho fem, ja que Juan i Enrique estan parlant. Estem d'acord. També, jo el que trobo a faltar, no ho fem les dues o... Exacte. No, és també la incidència econòmica d'esta gent en l'economia local, vull dir jo. Ja està. Sí, Julià, ho dic, molt bé. Que eixa gent menja, però, Julià, atén-me. I aquesta gent viatja per tot Europa, molts baixen a Túnez, ara per exemple, i aquesta gent menja. És possible que compren en la botiga de l'Ollenia o en la següent àrea on paren a pernoctar, però en algun lloc paren, en algun lloc van al restaurant i des de llavors, si està a l'àrea, hi ha més possibilitats de que facin consum en el nostre poble. Jo no sé dir que siga poqueta. La que sigui és que no la conec. És que inversió tan amortitzada com aquesta, crec que el cost, Enrique, crec recordar que va ser 2.300 euros tota la instal·lació. Pues ja si diguem d'ell o 300 menys. De canviar-la de lloc a un lloc que creguin que serà molt més adient per a aquest tipus de persones. I, pues no ho sé, cada un fixem les coses des d'una perspectiva. Ja, no, anava a dir-te des d'un color, però per no entrar en colors, val? Molt bé. I quan també dir-te... Estan fent una puntualització als meus companys. Jo el que pregue és que preguntes a la gent que entén. Anem a veure, doncs puc preguntar-li també als veïns quan tenen molèsties i tot això, també ho puc preguntar, no? Per supost que sí, però també... Podem veïnat que han veïnat, ha tingut les queixes, però... Però el soroll, però l'or, si va directament al treball gran del poble. Vale, vale. Sí, jo també estic molt queixes i no et fa què. A veure, un moment, no ho dic per culpar, jo ho dic per altres persones. N'hi ha gent que vol dir una cosa i n'hi ha gent que no vol dir. Sí, crec que ell també volia dir una cosa. Jo era canviant de tema. Sé que no és el meu torn, però el més que jo havia... Però és d'este tema? No, no, no. Ah, doncs és molt... És que no sabia si venia. Sí? Sí, no, era, volia preguntar-li al regidor de Patrimoni i també al regidor de Seguretat Ciutadana que un mes abans d'abandonar l'equip de govern, perquè va ser destituït,
El vaig estar parlant de Juan Carlos, el secretari, que estava en aquell moment com a secretari, com a responsable jurídic. Li vaig dir que preparara una carta informant als propietaris de la casa dels Sacarés del perill que suposa la casa en l'estat que es troba. És la casa que dona a baix de l'Ajuntament i que dona al carrer Cistellers, que qualsevol que passi pot veure que s'ha originat una apertura en la paret de 6 o 7 o 8 centímetres que en qualsevol moment doncs, pot produir-se un derrumbament en el conseqüent perill públic, que això suposa, perquè a més és un lloc de molt de trànsit, de tràfic i de persones. I vaig parlar amb Juan Carlos dient-li que iniciarà un expedient en el que posarà en contacte amb els propietaris, invitant-los a que la casa la mantingueren en bon estat d'ús, que eliminaran aquest perill, o que es podrà declarar com a bé immoble protegit en el que comporta d'obligació referent a aquesta casa. Era simplement que Juan Carlos, que a tot el vore dels responsables, tant del regidor de patrimoni com el de seguretat ciutadana, que ho prenguin en consideració i que reprenguin en Juan Carlos aquesta notificació als propietaris per a que, o bé, si no li interessa, si no és del seu interès, donat que és una casa de gran interès cultural per al poble, igual que va ser en el seu moment la casa Sant Àngel, que s'iniciarà un procés per a quedar-se-la al poble, si farà falta, antes d'evitar que la casa derrocarà i els fills que suposa, perquè a més és una casa en una gran riquea artística i interior, segons quin cantés. En temps de la Guerra Civil va ser l'Ajuntament del poble i per lo que conec de gent major, diu que ja era espectacular els acabats, les escultures, les pintures. M'agradaria invitar als regidor de patrimoni a que inicien aquesta actuació i que es posin en contacte per veure si no els interès que fer un arreglo per a poder-se-la quedar al poble, perquè podria ser molt important. La regidora de patrimoni és ella, no sé com. Prenc nota i ho mirarem en la mesura que pugui ser possible. Sí. De tota manera, per lo de la regidora de patrimoni és Gemma, i per la seguretat, a la via pública crec que no ha caigut res, però bueno, de la manera... Sí, bueno, no sé, jo... S'han fet per a ventilar el soterrani. No fa molt s'han fet unes rajoles a contra, això fa que entre l'aigua. Però la paret n'hi ha 6 o 7. Era la paret mitgera que ara s'ha fet. La mitgera. Pot ser. Però ara encara no m'anem un informe tècnic de l'arquitecte. En el que respecte a el que has dit tu, Héctor, de les cases que estan caigant, hi ha moltes cases que estan caigant en el poble, sobretot en el cas Cantí, per desgràcia, i una d'elles és la que està enfront de la joieria, al costat de la pizzeria que hi ha abans, que aquestes festes han vingut ahir el Berjaer. Era per preguntar si hi ha alguna actuació des de part de l'Ajuntament als dueños. Després també allà baix en Levante, que està tota la paret i la grandota, també hi ha notificació als propietaris i altres cases del casc antic estan caient en les teulades. En el carrer La Farnova, perdó, també hi ha unes cases que estan les teules perilloses. La casa de Sacarelos que està en el carrer Cistellers, al final també que hi han caigut diverses, i aquestes cases estarien, tinguem una desgràcia, però potser no fent cas de lo que està passant. No, sí que fent cas, perquè... No, que no fent cas, estan notificades, però es pot actuar o no es pot actuar, o s'ha d'esperar a que actuen? No, hi ha un procediment. Perquè el de Levante ja vam parlar a principi de la legislatura, que la paret de Levante no la veiem correcta. Però la paret de Levante no podem fer res, nosaltres, de moment, perquè està encara en un limbo judicial ahir, i entonces nosaltres notifiquem a qui correspon, i qui correspon pues, no està fent-se càrrec. Entonces, perquè l'Ajuntament pugui anar i tirar-la, hi ha que fer tot el procediment legal ben fet, perquè tu no pots entrar en casa de qualsevol i complir tots els terminis, i que pugui alegar tot el que vulgui. Correcte. Entonces, en això estem ahir. I en la resta de l'enfront de la joieria, també li s'ha notificat, van anar, han fet uns arreglos, no? Festes o no sé què, van anar i van fer alguna cosa allí.
se'ls ha dit que això no pot estar així, o sigui, i van fer-se els informes conforme correctual. Ja. Però és que arribarà que l'Ajuntament intervinga, que hi ha en algun cas que sí que s'ha fet, és que arribarà fins al final del procediment i fer-ho molt ben fet i donar-hi tots els períodes d'al·legacions, perquè si no, després al final el que estàs fent és entrar en una propietat privada. Ja. Doncs això que està... Home, clar, ja que va fer-se, o sigui, no n'hi ha més. Vale. I una cosa que ha dit Enric, de la, que, arran del comentari de Javi, que ha dit Javi que s'ha netejat tota la zona d'allí dalt de l'entrada del poble, que està patirat, i el parc de darrere del control del túnel, el parc dels conillets, que sempre està ple de conillets, i tota la zona d'allà també està abandonat, allò, els garbullers són ja més grans que nosaltres, ha sentit que el camioner de l'Ajuntament té que anar allí a rebussar. Jo pensava que vostès eren de, en casa d'un altre no hi ha cobrar. Així s'ha dit, en casa d'un altre no hi ha cobrar. O sigui, això és de la Diputació, que ho paga la Diputació, no ho pagarem nosaltres. Crec jo, la meva opinió personal, eh? I potser els altres 12 regidors no estan d'acord amb mi. La meva opinió personal és que si seguim el criteri que en casa d'un altre no hi ha cobrar, tu te'n recordes, Héctor, que ho van dir, i el senyor alcalde m'ho va dir, que ell en casa d'un altre ni un duro, que no s'ha d'obrar. Pues ara la Diputació, que pagui, que per això és d'ella. Si fora del poble, pues no passa res. Quan tinga que us demanen col·laboració, direm que no. No, clar, col·laboració sí. Li dones... Això és el que ha dit, Enrique. Però, a veure, aquesta col·laboració no. Ah, va bé. Vale. Aquesta col·laboració no, que dona que ho pagui. Sí, sí, va, molt bé. Així no ho diré. Sí, sí. Ja està. I si no, em crida a mi, jo ho diré. Li diré, jo en casa d'un altre no tinc cobrar. No, Enrique, no. Que una rampeta que van dir el Caputxi per apurar-la, o dir en casa d'un altre no, em pareix perfecte. Però ara la Diputació igual. Que tenen diners? Sí, sí, tenen diners. Li ho diran... Això és una opinió personal, eh? Potser els meus companys no estan d'acord amb mi. De partit. Però jo... Estic totalment d'acord. Parla en nom del partit, o no? No, jo ara... Està això, ho parlo en nom dels regidors del Partit Popular, però a títol personal. I reiterant les paraules que vostè va dir així un dia, que en casa d'un altre no hi ha que cobrar ni hi ha que gastar diners. Molt bé. Sí, clar. Bueno, és això que no hi ha dit jo. Anem a veure. Dius que és de Diputació, pot ser que sigui de Diputació, però jo et vull dir, qui està utilitzant-ho? Està utilitzant el poble. Home, pressupost. Ah, collons. És el contrari que l'altre, que és del poble, però estan utilitzant-ho, que ara estan vent en internet. El què, el què? La rampeta, on es volia fer la rampeta. Ah, sí, estan vent en internet? Sí, sí. Que tot és que el... Jo no ho he dit, segons m'ho han dit, sí. Estic dient, jo no ho he dit. A veure. Jo no ho he dit, segons m'han dit, sí. Quina era la pregunta? La pregunta és... Jo no he fet cap pregunta. La part de dalt del túnel, la part de dalt del túnel... No, jo és que no l'he entès. Jo, el que he dit, és reiterar-me, utilitzant les paraules que vostè un dia va dir així, o estic enganyant-me? Vostè no va dir així que encara d'un altre no hi ha cobrat? Jo no recordo si ho va dir, però ho pense. Ho pense, i ho va dir. No sé si ho va dir, però si no, ho dic ara. A la videoteca, a YouTube. Si no ho va dir, ho dic ara. Vale. Perquè no ho dic. Però si no ho va dir, ho dic ara. Molt bé. I jo pense que mentre està col·laborant en la carretera, netejant-la, que és una feina de Diputació... Qui està netejant la carretera, Ramon? Qui està netejant la carretera? No, quan vinguin a netejar-la. Que esperen que no siguin... Sí, perquè és que les senyals ja ni es veuen. No sabem si han d'anar a 30, 50 o 60. Estan mesclant coses, no? No, la carretera de la Diputació. Vols fer-ho gran? Sí. Anem a veure. Gran, encara? Sí, vols fer-ho gran, vols traure, vols traure. Anem a veure. Si a mi qualsevol persona o qualsevol el demanen el camionet per portar els instruments, el deixen. Pareix molt bé. Pareix molt bé, molt bé. Si aquelles persones que jo veig que la carretera no es manté, per mantenir la carretera, que damunt tinc un problema en ells, gràcies a algú tinc un problema en Diputació, en el que és la carretera, per intentar aplanar una miqueta això, que demanen el camionet per traure quatre muntons i es dic el deixa el camionet. Gràcies, Ramon, per dir-me que no es deixa el camionet. Això és una opinió personal, eh? Sí. Reiterant les paraules del senyor home personal, per suport. Va, jo el que dic, tu m'agradaria fer... Un moment, jo dic una cosa.
igual que col·laborem en algun altre ajuntament que ens demana un favor, com ens demana, deixeu-me no sé què, pressupost, i el deixem, si podem, si no podem o no tenim, doncs no. O van policies en comitè de serveis a altres ajuntaments perquè no tenen cos de policia i l'Ajuntament de Lleida sí que el té, i quan tenen algun dia lliure, si volen col·laborar en el festa, se fa, però se fa ara, i s'ha fet sempre, eh? És una cosa, sí. Nosaltres, no? Això estic totalment d'acord, vale. Però jo estic dient les paraules que vau dir. En això, una altra administració, que és la Diputació de València, si diu, si m'ajudeu, doncs ho farem, o no t'ho diuen, però la és, serà més ràpid, o jo no vaig a poder-ho fer, si tu me deixes el camí, o vens en el camí i carregues tu, doncs, i és una col·laboració entre administracions públiques. Correcte. Ja, si esteu d'acord... Però no és ni per refregar-li la cara a ningú que l'ajuntament, no ho dic. Sí. La Diputació, mira, no fa res i damunt nosaltres ho fem, no, al revés. Vull dir, i col·laborem en l'administració com podem col·laborar en la Generalitat o en el Govern. I ja que col·laboren tots. Quan mos demana, quan... En totes està bé. Quan hi ha un accident de trànsit de l'A7, que és una carretera estatal, sí. El primer vehicle que va és el de la policia local. I no tinguem competències de trànsit en l'ASA. O la Guàrdia Civil. Qui estigui més proper? La policia local. Perquè desgraciadament la Guàrdia Civil està en mínims. Està en mínims perquè no té efectius. Vull dir, té un quartel o dos per la Vall d'Albaida i des de 34 municipis ja són molt grans. Sí. I s'estunen els guàrdies. Aleshores, però si no és pobles que no tenen policia local... Estem parlant de coses diferents. No, jo que estic parlant és que l'Ajuntament de Badiria col·labora en una altra administració. Això a mi em pareix molt bé. No, però... No el pareix és bé, segons el que acabo de dir. Però no, en aquest aspecte, en aquest aspecte no. En aquest aspecte, l'avinguda de la Diputació. Jo, i crec que tots els alcaldes que han hagut així, tots, crec, han col·laborat en altres administracions pel bé de la ciutadania. Per suposat. Fora del color que fora. Correcte. L'altre i l'alcalde i el que fora. Correcte. Tots han col·laborat en altres administracions. Suposa que en benefici de... Del comú. Correcte. De facilitar-ho. Em pareix això perfecte. I jo crec que estem fent tot com ho han fet des d'abans i a mi em pareix una cosa molt raonable i com suposa farà el següent, si deia jo. Això és una cosa, que és la col·laboració entre administracions. Després cada un té la seva responsabilitat i tot el que sigui, vale? Però si hi ha un incendi i van els bombers de la Diputació que tenen la competència, però evidentment pot arribar la policia o arribar la Protecció Civil o algo, en la seva parcel·la de col·laboració i faran el que fer. No, ja vindran els bombers de la Diputació. Pues sí, ho podem fer, però ja t'ho dic jo que no ho farà ningú. Jo crec que estan mesclant coses diferents no, a l'opinió. No, així el que ha mesclat ha sigut tu, no, jo no. Que has volgut comparar una col·laboració público-privada en una col·laboració de documentació no, pública. Això li toca netejar la carretera? Sí. Què és d'ella? Pues ho neteja ella. Pues se suposa que sí. Suposa que sí. La Diputació. I si la Diputació està netejant, la Caixa Morato netejant el carrer. Si la Diputació vos demana ajuda, com crec que faries tu també, li la donaries. Crec que faria això, eh? Jo, però jo estic parlant el que vas dir tu, eh? Jo, per al·lusions, quan has dit que gràcies a algú vas tindre un xoc de problema en la Diputació, la pregunta, te referies a mi? No. Vale. Hi ha alguna pregunta més? Sí, sí, aquí ja te tinc. Perdona, sí. Daniel, no pots. Sempre una pregunta i acabem. Jo, al tall del que estem parlant de la col·laboració entre administracions, vull felicitar a les administracions en el que el grup Compromís es deixa col·laboració del tipus que siga. Perquè quan David i jo estàvem de regidors en l'equip de govern de l'Ajuntament de l'Olleria, no ens donaven els servicis. Recorde el dia que va vindre Andreu Valor a actuar a la Casa Sant Àngel, i feien falta 400 cadires i el grup Compromís, a través de l'alcalde i a través del regidor de servicis, ens van negar la furgoneta per aportar cadires. I no vaig poder gastar les cadires de l'Ajuntament perquè em van negar l'ajuda de l'administració municipal a uns regidors de l'administració municipal. Per tant, enhorabona a aquestes administracions que Compromís d'avui dia sí que presenta col·laboració, perquè a nosaltres, com a grup municipal socialista i a les regidories que formen part de l'equip de govern,
no ens prestava aquest servici. L'argument del senyor Enrique era servicis de l'olleria no estan per a les vostres regidories, apanyeu-se, compreu cadires, lloqueu-les, feu el que vulgueu, però no està per a vosaltres. Per tant, enhorabona a aquestes administracions. Moltes gràcies. S'ha acabat el ple, si el públic alguna pregunta. Jo volia fer un comentari. A veure, en el carrer Santa Bàrbara, a l'altura del Raconet, antes d'arribar al Raconet on està la Santa, o sigui, on estan els rajolets, allí han posat dos pòsters, no sé si ha sigut una intervenció de l'Ajuntament o ha sigut la dona que ho ha posat. Però anem a veure, està justament damunt del bordillo, és un carrer estret, en la mateixa curva, n'hi ha dos palos, dos pivotes, sí. I justament estan pintats de negre. O sigui, pel matí, el sol, que ve per dalt de la casa dels valencians, per un hueco, pel matí, vamos, els palos no veuen. Per lo menos, si ha sigut cosa de l'Ajuntament i està permitit el posar-se aquests dos pivots allí, en el carrer Santa Bàrbara, per lo menos que es pinten de groc. És en el racó. És, quan tu vas cara a la Santa, antes de pegar la volta a la dreta, o sigui, a la dreta, però on ixen els valencians, en el Raconet, allí, és on viu la dona o la dona de Lorente, és la segona casa, antes d'arribar al racó, hi ha dos pals, i està justament damunt del portí. I això és un perill. Vegeu-ho, perquè no sé si ho vau posar vosaltres o no ho vau posar. Bueno, i segona. Per lo menos, si és... Sí, després, en el depòsit de l'àvia de Calcetí, allà dalt, entre els contenedors de l'orgànic i els contenedors de reciclatge, al mig del carrer n'hi ha un forat. O sigui, n'hi ha un forat, cap mig qual del que té. I després recordar-te, Enrique, el que et vaig dir fa un mes. Jo li ho he dit tres voltes a José. Doncs jo li ho vaig dir en el mes d'enero. Dos teules en l'escoleta costen 3 euros. En el que ha plogut, m'estranya que no vagi a passar de l'àvia avall. Després costarà 3.000. Però quan resulta que el jefe de servicis això no ho paga, i el que ho paga és el contribuent, doncs no passa res. Jo ho he dit ja en tres ocasions. En tres. Després... Jo ho he dit també en tres. En la llei de Diputació, el forat que n'hi ha entre menjars Toni i el taller mecànic, allà a la vora de la carretera, hi ha un forat que cap un qual d'asfalt també. Avui és que de vegades pensarem que... Però no passa res, jo si vols demà vaig a servici i et dones les dues teules, faci les que millor. No, és que no hi ha un rar, de vegades pensarem que... No, però dic les teules, és que les teules diuen més perillós. Ah, no, ja ho sé, però les teules estic dient que ho ha dit tres voltes. Però doncs demà vaig jo, me les dono i que aniré amb una... Demà les posaran tranquil. Més. I tot és fa cuent, què? Ja, què han de fer? Ah, bé, ho han de fer. Però que és l'estel, no t'ha de passar. Sí, és possible. Moltes gràcies. Perquè els cotxes de baixada per carrer Sant Vicent... I entraven per dintre la plaça. I un dia que jo li vaig llamar l'atenció, no ho havia pegat. Per la carretera i per la plaça. Però van tancar perquè no passaré. I vaig pagar als municipals i la cosa que vam fer... Va ser que cridaria per telèfon que estava encarregat dels servicis. Però ara que jo em pensé que no. No cal que ni parli de res. Estic contant amb jo. No està dient res. No està dient res. A veure. No. No està dient res. Jo? Jo conec Castelló. Consuelo. Consuelo, moltes gràcies. Ho hem entès. Espera. I ell, no, és que hem dit el Pellicer i... Sí. I l'altre que va anar, que digui l'alcalde que moltes gràcies que ells han posat el macetó al mig del carrer Sant Vicent perquè no passen els cotxes per damunt del castell. Perquè el castell costa diners i no tenen diners per pagar-lo. Moltes gràcies. A mi em va passar, arribes, allí hi ha un s'aixambla de... De la biblioteca. Sí, de la biblioteca. Ah, perdó. Si tens una direcció obligatòria a Calçadores Sant Vicent, estira-la. Jo em trobo en una direcció obligatòria a Calçadores Sant Vicent i quan t'arriba allà tinc el castell.
no em va passar a mi. Davant de mi anava una furgoneta. Perquè algú llevaria la valla i no la torna a tocar. I no la torna a tocar. Passa, però ja no baixa. Està la cotxera. Sí, sí, però... Però el problema és que la gent baixa per llevar-la, però no per tornar-la a tocar. Si jo no dic que... Però vull dir-te que es tapa lo de la direcció obligatòria, que es posa una direcció prohibida provisional. Però això va passar este dissabte en la RAN Càncer, un home va llevar la valla a la font, fins que van al policia i la va tornar a posar. Però quan la va tornar a posar ja hi havia un cotxe que havia passat. Perquè quan hi va passar no hi havia valla. Perquè el que va passar, doncs... Va passar a mi i vaig dir-me que jo no va fer marxa rera, però el de la furgoneta... No podries, perquè m'ho dic. Una altra coseta, simplement això és, vamos, perquè ho tingueu tot el meu bandit, és esperar, o sigui, una hora antes de això, perquè ara a veure si les teules de les cometes van canviar és, i per què era dir-ho, com ho dir-ho. Bueno, una veïna de l'escoleta m'ha comentat que farà qüestió d'un mes, una hora de Xina, va cridar per telèfon que estava, totes les llums de l'escoleta estaven enceses. Llavors va tocar la policia local i quan arribem les apagarem. Es va passar una setmana les llums enceses. A la setmana va tornar a tocar i llavors el municipal que li va tocar, que estava de turno, ho va considerar i va anar i les va apagar. Però van estar les llums enceses una setmana. A més d'alguna? El tema dels treballadors, dels funcionaris, la responsabilitat, no sé. És que... De més d'agost, eh? De més d'agost? El mes passat. Va ser el mes d'agost. Sí, el mes passat, el mes passat. Això m'ho ha dit una veïna una hora antes del presó. Però una pregunta, si no és del... Jo. Ahir en el Barranc de l'Alegre, el camí del Barranc de l'Alegre, es va fredar la canyeria de l'Aubià en el del Culleret. Ahir un clot que dos cotxes no poden passar. Feu el favor d'anar i que nevasse que ho arregli. Perquè si no anem a parar dins. Hi ha un tub, un cubo d'això, però no n'hi ha prou estabilitat. Quan es fan forats d'ixos, això ho arregla Fevassa. Això vos ho ha dit. I quan Fevassa ho arregla, arregla el que és el tubó, posa arena i us va dir... No, és que s'han anat. Aquestes despogudes s'han anat a la canca. I ahir van posar dos pedres, un bulo, però no n'hi ha prou estabilitat. Tornarem a quitar a Gelassa, però Gelassa el que fa és omplir el forat d'arena durant un temps per veure si hi ha fugues o no. Si han passat aquestes plogudes tan fortes. Això ho han portat. Això ho han portat. Ho han portat perquè va a la... Demà pel matí li tocarem a Gelassa i diré que vagi a Gelassa. Això és el que voldria que ho vam dir, perquè és que allí em passa jo tots els dies. No jo, jo és que visquem per allí i anem en port. És de tot. Moltes gràcies. Sí. Sí, sí. N'hi ha pobles que han fumigat els mosquits. Així no es pot viure. No puc fumigar o fer alguna cosa? Fumigar no està fumigant-se, pels mosquits. Estan tirant algo per matar-los. Nosaltres també estem tirant algo per matar-los. És que no es poden fer cap. A veure, vam tirar uns paperers per les cases, hi ha una empresa que s'ha contratat, està tractant els invernals, tots els llocs públics, i després la gent que té problemes o que detecta problemes en un lloc determinat, tant que s'ha vingut gent que viu en cases, com diu, jo al meu pati no puc així, com gent que ha vingut i ha dit és que per davant de la plaça Loreto no es pot passar perquè està ple. Llavors venen, donen l'avís i l'empresa va, i està anant a les cases particulars i a llocs públics. I llavors s'ha tirat el tractament per eliminar-lo. Si sap d'alguna zona o algun lloc o el que sigui, passes o capi per telèfon i passen l'avís a l'empresa en seguida. En casa va haver tot un xarxo que era un regalón i el que va tirar i venen a l'arribet i tirar-ho. Llavors, però ara dic que s'ha de funcionar i potser no falta el que s'ha de fer. No, fumigar no es pot fumigar perquè no pots tirar venen a l'ambient. El que estiren són unes pastilles en els llocs on hi ha per a matar les larves i que no isquen més. Però si té algun problema en casa o d'alguna zona concreta o el que sigui, si jo poso el telèfon a l'Ajuntament, l'empresa va en seguida. Doncs comenteu perquè si demana ara o en seguida... Al respecte d'això, enguany no sé si s'ha fet, però l'any passat o l'altre, en alguns pobles
anava un camionet o un cotxe d'estos que tenen darrere, tipus furgoneteta, i anava un aspersor tirant fum blanc. Jo vaig preguntar, això què és? Diu, això és que estan fumigant pels mosquits. No, això és per la mosca negra. Això és per la mosca negra? En Iniciativa ho fan perquè tenen molt... No, en Iniciativa no, jo després poso una des de la Vall d'Albaida. Jo sé que en Iniciativa ho fan... Per Bellús... Perquè jo vaig estar parlant en Estallis de Medi Ambient, en l'Ajuntament de Iniciativa... No, Bellús, Terrabatets, Montitxelo... Suposo que ells també per el pantano i tot això... Jo vaig preguntar a gent de l'Ajuntament i em van dir que era per el mosquit, pel mosquito tigre. Ja no ho sé. Jo no conec cap tractament del mosquito tigre que fumile i estan desaconsellats, entonces... Sé que per la mosca negra està fumigant-se, perquè en molts llocs la gent es pensa que està picant el mosquit tigre i el que hi ha és una plaga de mosca negra molt, molt important. Jo t'ho comento perquè sé que en Iniciativa es fa igual en alguns pobles, però per el pantano això tenen el mateix problema que tenen en les barrancs. Ja, no ho sé, jo siguis que els tractaments que diuen de salut pública, no puc inventar-me-lo, entonces jo faig tot el llit i vam licitar i s'ho ha quedat amb una empresa i estan fent els tractaments. I la gent que equidra perquè té problemes en els patis de casa i el que siga, es queden molt contents. Si tot el baix per telèfon, baix en registre s'agarren i li passen els datos, nom i telèfon i direcció a l'empresa i l'empresa vos toca per quedar i a lloro i aquí va, estan anant a les cases particulars, o sigui que el servei, la veritat és que està funcionant molt bé. Molt bé, doncs, moltes gràcies, bona nit.